16 metres de tela i 2 mesos de feina han fet falta per enllestir el mantell de vellut verd amb el qual la Mare de Déu de l'Esperança sortirà en processó enguany pels carrers de Palma. L'original no ha arribat a punt per a la Setmana Santa. El manto ja, el que té 70 i pico d'anys, estava bastant deteriorat. I el vam enviar a Sevilla a restaurar. I no ha pogut ser, perquè l'altre està tot brodat en bo, està amb escuts, en tot, pedreria, de tot, i aquell és un manto llis. Un volum de feina a la capital andalusa que tampoc no ha permès la confecció a temps de la saia de Nuestra Senyora de las Angustias. Per a la seva confraria a ciutat celebra altres estrenes. Tenemos dos túnicas que estrenará el Cristo este año, una que estrenará el Domingo de Ramos y otra el Jueves Santo, y la imagen de Santa María Magdalena. Unes novetats que també han arribat a la Real Cofradía de Nuestro Padre Jesús Nazareno, com és el nou single que sosté la imatge i els seus cabells. Pues mira, la que lleva puesta que va a salir este año es de pelo sintético. La diferencia es que una es más larga y esta, la de pelo natural, es un poco más corta. Uns contratemps i unes millores amb els quals volen tornar a sortir un any més per les esperades processons de Setmana Santa.